Espanya, després de la Guerra Civil, va viure durant gairebé 40 anys sota la dictadura del general Franco. Amb la implantació d'aquest règim, el país va experimentar un fort retrocés en els aspectes polítics, socials i econòmics. Avui viatjarem a través d'aquests 40 anys de dictadura i veurem el procés que, després de la mort de Franco, va portar el país al sistema democràtic i al model d'estat en què vivim actualment. Voleu saber quin paper va tenir cadascú en el franquisme i en la transició? No us perdeu el programa d'avui. La dictadura franquista va governar l'estat espanyol des del final de la Guerra Civil, el 1939, fins a la mort del general Franco el 1975. La manera de ser del règim va fer impossible que Espanya experimentés el ressorgiment que va tenir l'economia europea després de la Segona Guerra Mundial. Aquest fet explica l'endarreriment econòmic que encara tenim actualment respecte a altres països que van acabar la Guerra Mundial 6 anys més tard, com França, la Gran Bretanya, Itàlia o Alemanya. Però el franquisme encara va tenir més efectes negatius en molts altres àmbits. El franquisme, políticament, va ser un règim de terror. Qualsevol actitud de dissidència o d'oposició al règim podia ser fàcilment castigada amb la presó, els treballs forçats, com els de la construcció del Valle de los Caídos, o la pena de mort. La por d'aquests càstigs va provocar que, quan ja s'acabava la guerra, entre gener i febrer del 1939, gairebé 500.000 de persones passessin la frontera entre Catalunya i França per buscar asil polític en altres països. A França, les autoritats van improvisar camps de refugiats on, durant un temps, van viure en condicions pèssimes milers de persones exiliades. Entre els que van fugir hi havia gran part dels intel·lectuals més destacats del moment que van buscar asil a Europa o a les terres americanes i no van tornar fins al cap d'unes dècades. Alguns no van tornar mai més. Els que es van quedar aquí van haver d'assumir les consignes del règim o van haver de quedar totalment silenciats. L'impacte cultural que va significar això també explica l'endarreriment cultural que Espanya ha arrossegat fins als nostres dies respecte a altres països occidentals. Catalunya, com a país, va perdre la Guerra Civil. Es van suprimir les institucions d'autogovern i els partits polítics i es van dissoldre o arraconar les manifestacions culturals. Les persones vinculades a les organitzacions de l'etapa republicana van patir una repressió molt forta, depuracions, empresonaments i fins i tot condemnes a mort. Les conseqüències que va tenir la derrota republicana per a Catalunya van ser més importants que les de la Guerra de Successió del 1714. Mentre els polítics republicans, els intel·lectuals i els dirigents i militants obrers es veien obligats a exiliar-se, a l'interior del país, l'exèrcit d'ocupació i les noves autoritats franquistes van dur a terme accions de revenja molt dures, entre les quals les execucions eren habituals. Els símbols de catalanitat es perseguien implacablement i s'imposava la simbologia franquista, inspirada en el feixisme i en els temps de l'Espanya imperial. Fins i tot molts dels catalans que van donar suport al general Franco van abandonar l'ús de la llengua catalana i de qualsevol expressió de catalanitat, d'acord amb la política radicalment anticatalanista del règim. Tot i que s'ha intentat diferenciar el franquisme dur dels primers temps del franquisme més suau de l'etapa final, el règim va canviar poc en els 40 anys que va durar. Les seves bases, l'autoritarisme, la repressió, la corrupció i la col·laboració amb els poders econòmics es van mantenir inalterades. A partir del gener del 1939, la societat catalana va patir una repressió duríssima. Es van internar uns 150.000 catalans a camps de concentració i a presons, i es van afusellar unes 4.000 persones, entre les quals hi havia el president de la Generalitat de Catalunya, Lluís Companys, després de ser capturat pels nazis a França i entregat a les autoritats franquistes.
amb la voluntat de destruir la personalitat de Catalunya, a part de reduir l'ús de la llengua catalana a l'àmbit familiar i de prohibir qualsevol manifestació de cultura catalana, el franquisme va imposar uns models culturals nous molt diferents de la realitat històrica, social i nacional del país. El règim va aplicar una política d'autosuficiència econòmica, és a dir, es produïa prou per viure i es comprava i es venia molt poc als països estrangers. La indústria catalana no va recuperar els nivells de producció d'abans de la Guerra Civil fins als anys 50. Moltes empreses del país eren discriminades a l'hora d'obtenir energia i primeres matèries, i moltes es van haver d'instal·lar a Madrid, mentre la banca espanyola, amb el suport del règim, anava absorbint els bancs i les caixes catalanes que podia. Un cop instal·lat en el poder, Franco va voler donar validesa legal al seu règim i es van promulgar lleis bàsiques com la Ley de Cortes del 1942 i la Ley de Sucesión del 1947. Els poders polítics, econòmics i militars es van reunir tots en ell mateix. Amb el temps es va anar desfent dels seus adversaris i els va anar arraconant, i això li va permetre mantenir-se al poder fins que es va morir. Inicialment, el franquisme es va constituir com un sistema de poder d'una forta minoria, propietària de les terres, dels bancs i de les indústries, vinculat amb el feixisme i amb profundes arrels en el tradicionalisme catòlic i conservador espanyol. Franco va dotar l'Estat d'una administració totalitària basada en l'existència d'una ideologia oficial, el nacional-catolicisme, o aliança amb el catolicisme més conservador, un partit únic, la Falange Espanyola, i un cap que concentrava tots els poders de l'Estat. Amb l'objectiu d'unificar políticament, econòmicament i socialment l'Estat, Franco controlava els mitjans de comunicació, intervenia en la producció i el treball i forçava la desaparició política i fins i tot física de qualsevol element d'oposició. En tombar la Guerra Mundial a favor dels aliats, fet que va comportar la derrota del feixisme, va començar una nova etapa que va durar fins a l'any 1959. El règim es presentava internacionalment, és a dir, de portes enfora, com un sistema polític basat en una concepció força peculiar del dret i de la democràcia, l'anomenada democràcia orgànica. Però a l'interior de l'Estat s'afermava en la victòria militar com a principi legal del poder personal per establir una política conservadora, autosuficient econòmicament i fortament repressiva amb el mínim signe d'oposició. És per això que al llarg de la dictadura qualsevol oposició al règim s'havia de fer de manera totalment clandestina. La primera resistència contra el franquisme la van organitzar aquests grups, el Front Nacional de Catalunya, la CNT i el POUM, i poc després s'hi van afegir el PSUC i altres entitats. A partir del 1944 es va organitzar el Maquis, o guerrilla clandestina, que va fer moltes accions durant els 3 anys següents i que va tenir presència al país fins a la dècada dels 60. Però passats els primers anys de postguerra, es va començar a veure clar que els països vencedors de la Segona Guerra Mundial no durien a terme accions contra el règim de Franco ni hi participarien. La resistència es va enfonsar i el franquisme es va fer més fort per la importància que va prendre en els anys de la Guerra Freda com a territori estratègic per als Estats Units i l'OTAN. Això li va permetre seguir duent a terme una repressió implacable contra qualsevol oposició. Als anys 50, molts països reconeixien Franco, i això va fer que el règim s'enfortís i que la situació política canviés. Paral·lelament, les institucions espanyoles que hi havia a l'exili perdien força i cada vegada feien menys actes de resistència. En canvi, a l'interior del país, els grups de l'oposició es van posar d'acord per fer accions conjuntes, animats i dirigits pel Partit Comunista Espanyol. En la dècada dels 60, l'oposició al règim anava creixent. La duien a terme persones que no havien nascut o que eren molt petites quan va esclatar la Guerra Civil. Les universitats com a centres d'agitació permanent, els sindicats com comissions obreres, un sector important de catòlics influïts sobretot pel Concili Vaticà II, i els moviments veïnals es van afegir als grups que lluitaven contra el franquisme. Alhora que augmentava l'oposició, el règim anava buscant noves formes de repressió per poder-se mantenir. El 1963 va crear el Tribunal d'Ordre Públic, el TOP, que s'encarregava de jutjar i condemnar el que considerava delictes polítics i, per tant, substituir el que fins aquell moment era la justícia militar. Una de les accions de l'oposició espanyola que va tenir més ressò, a dins i a fora del país,
va ser l'àmplia participació dels seus representants, excepte els del Partit Comunista, en la celebració del quart Congrés del Moviment Europeu que es va reunir el mes de juny del 1962 a la ciutat alemanya de Munic. El Congrés va acordar que si l'estat espanyol no tenia un règim democràtic, no podia entrar en les institucions europees. El règim s'ho va prendre molt malament i la reacció va ser immediata. Van desqualificar el Congrés i el van anomenar el Contubernio de Múnich. Però, malgrat tot, la unitat d'acció a l'estat espanyol no es va aconseguir fins al 1976, després de la mort de Franco, amb la Plata Junta. L'obertura econòmica dels anys 60 va canviar la realitat social d'un país que sortia d'una llarga postguerra de 20 anys. L'obertura a l'exterior i la situació internacional van permetre una època d'expansió econòmica, que en el cas de Catalunya va significar la necessitat d'acollir en poc més de 2 dècades una arribada continuada d'immigrants procedents de la resta de l'Estat, que havia començat als anys 50 i que gairebé va duplicar la població autòctona. Però la rebuda d'immigrants, que va contribuir al creixement de l'economia catalana, es va fer en condicions molt precàries. La població, arribada de manera massiva, havia de viure en blocs construïts de pressa i corrents a grans barris dormitori del cinturó industrial de Barcelona, des d'on era molt difícil integrar-se a la societat i a la cultura catalanes. Amb tot, gran part dels nous catalans sí que van aconseguir integrar-se i fins i tot van participar en l'oposició antifranquista des del catalanisme o del sindicalisme. També, a partir dels anys 60, l'oposició antifranquista catalana va començar una nova etapa i es va convertir en un moviment que aglutinava sectors cada cop més amplis de la societat. Va néixer un nou moviment obrer, que basava la seva actuació en la reivindicació d'unes condicions de treball i de sou més bones i que aprofitava les possibilitats que oferia el marc legal, com ara les eleccions sindicals, per dur a terme altres estratègies de negociació i lluita. Durant aquests anys, la lluita contra el règim la protagonitzaven Comissions Obreres, fundada a Catalunya el 1964, el Partit Socialista Unificat de Catalunya, el PSUC, i els grups de la Nova Esquerra. També hi van tenir un paper important els sectors catòlics catalanistes, com el grup CC, Cristians Catalanistes, fundat per Raimon Galí i Jordi Pujol, entre d'altres. Als anys 60 també es vivia l'efervescència d'un fort moviment estudiantil, que el 1966 va aconseguir constituir un sindicat democràtic a la universitat. Paral·lelament, la cultura catalana i el fet nacional català s'anaven convertint en aglutinadors de sectors socials molt amplis. La resistència cultural va prendre un protagonisme molt notable i, a conseqüència d'això, va augmentar l'edició de llibres i revistes en català amb l'aparició de capçaleres emblemàtiques com Serra d'Or, Presència i publicacions infantils com Cavall Fort, i es van organitzar campanyes a favor de l'ús públic de la llengua. Alhora, la formació del grup 16 Jutges reivindicava amb la nova cançó l'ús del català en les composicions musicals. L'Assemblea d'Intel·lectuals, celebrada al Monestir de Montserrat a finals del 1970, denunciava, entre altres coses, la repressió que patia la cultura catalana. També es va formar un moviment veïnal que denunciava les deficiències de serveis als barris i n'afavoria l'estructuració social. I, finalment, les organitzacions pageses també van recuperar la seva veu i es van fer sentir cada vegada més. Totes aquestes forces socials van confluir, durant els anys 70, en un moviment antifranquista cada cop més unit. A partir dels anys 70, l'oposició antifranquista va articular moviments de masses molt importants que van convergir el 1971 en la creació de l'Assemblea de Catalunya. L'Assemblea estava formada per partits polítics, organitzacions sindicals, associacions de veïns i institucions culturals que reivindicaven l'amnistia per als presos polítics, el reconeixement dels drets nacionals de Catalunya i el restabliment de la democràcia. Aquesta unitat de forces es va mantenir viva durant els últims anys de la dictadura i el punt culminant va ser 2 anys després de la mort de Franco, amb la manifestació de l'11 de setembre del 1977. Amb la mort del general Franco, el 20 de novembre del 1975, i amb la proclamació de Joan Carles I com a rei d'Espanya 2 dies més tard, la situació política espanyola va començar a canviar. Els mesos següents, tots els sectors socials, a través de diversos mitjans, reclamaven que comencés el procés de democratització.
Però el primer govern de la monarquia, presidit per Carlos Arias Navarro, tot i que tenia ministres oberturistes, va dificultar molt el procés d'obertura democràtica. A causa d'aquest fet, el rei va cessar Arias Navarro i, sorprenent tothom, el juliol del 1976 va nomenar president del govern Adolfo Suárez, que ocupava el càrrec de ministre secretari del Movimiento. Sota la tutela del president de les Corts i home de confiança del rei Torquato Fernández Miranda, Suárez va rebre l'encàrrec de reformar el sistema franquista cap a posicions més moderades. El resultat va ser la Llei de Reforma Política, que suprimia les principals institucions polítiques del franquisme i que va ser aprovada per les mateixes Corts franquistes el novembre del 1976. La llei va ser ratificada pel poble espanyol en referèndum un mes després, tot i que l'oposició democràtica, en aquell moment unificada en l'anomenada Plata Junta, que era la Unió de la Junta Democràtica, liderada pel Partit Comunista d'Espanya, i la Plataforma de Convergència Democràtica, liderada pel Partit Socialista Obrer Espanyol, recomanava l'abstenció per forçar una ruptura democràtica davant de la reforma que plantejava Suárez. Durant els primers mesos del 1977, Suárez va negociar amb l'oposició democràtica unes eleccions generals i la legalització dels partits polítics. El problema més delicat era la legalització del Partit Comunista. Si volien que les eleccions fossin veritablement democràtiques, s'havien de legalitzar tots els partits, però la simple paraula comunista, en ple context de la Guerra Freda i en un règim provisional encara impregnat de franquisme, espantava els que encara ostentaven el poder. Durant la Setmana Santa del 1977, 2 mesos abans de les eleccions generals, el president Adolfo Suárez va legalitzar el Partit Comunista d'Espanya després que el seu secretari general Santiago Carrillo, que havia entrat al país de manera clandestina, acceptés la monarquia i la reforma política. Poc abans de les eleccions generals del 15 de juny del 1977, va néixer la Unión de Centro Democrático, la UCD, que estava formada per una coalició de partits socialdemòcrates, demòcrata-cristians, liberals i nuclis oberturistes procedents del franquisme, agrupats al voltant de la figura d'Adolfo Suárez. Aquesta va ser la formació política que va guanyar les primeres eleccions democràtiques celebrades a Espanya des del 1936, i Suárez en va ser el primer president electe. Un any i mig més tard, el desembre del 1978, es va aprovar la Constitució i, posteriorment, els estatuts d'autonomia de cada nacionalitat o comunitat que formaven l'Estat democràtic. Els resultats electorals a Catalunya en les eleccions generals del 1977 van donar una amplíssima majoria a les forces polítiques que havien lluitat contra el franquisme. A Catalunya va guanyar la candidatura dels socialistes de Catalunya, seguida per la dels comunistes, el PSUC. Després va venir el Pacte Democràtic per Catalunya, liderat per Jordi Pujol, i amb la presència del PSC Reagrupament, liderat per Josep Pallach. Finalment, l'UCD, els demòcrata-cristians, l'Esquerra Republicana de Catalunya i el Partit de Fraga, l'Aliança Popular. Un dels compromisos que havien pres la majoria dels líders dels partits era aconseguir que es restablís la Generalitat, que s'aprovés un estatut d'autonomia i que tornés el president Josep Tarradellas, que estava exiliat a França. Uns dies després de les eleccions, els parlamentaris escollits es van reunir a l'antiga seu del Parlament de Catalunya i van constituir l'Assemblea de Parlamentaris, que havia de negociar amb Suárez el retorn de la Generalitat. La pressió popular per recuperar la Generalitat també va ser molt forta. L'11 de setembre del 1977 es va convocar una manifestació a Barcelona que, sota el lema Llibertat, Amnistia i Estatut d'Autonomia, va aplegar més d'1 milió de persones. Gràcies a l'esforç dels polítics i del poble, es van escoltar aquestes peticions i Suárez va negociar amb Tarradellas la reinstauració de la Generalitat. A mitjans d'octubre, el govern en va reconèixer la legitimitat i, d'acord amb l'Assemblea de Parlamentaris, el va nomenar president de la Generalitat Provisional. Tarradellas va retornar a Catalunya l'octubre del 1977. Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí! Tarradellas va nomenar un govern d'unitat format per tots els partits catalans i una comissió de parlamentaris va redactar el projecte d'un estatut nou. L'Estatut de Catalunya, conegut com l'Estatut de Sau, va ser aprovat pel poble català i ratificat per les Corts i el Senat de Madrid a finals del 1979. Al març del 1980
es van convocar les primeres eleccions al Parlament en les quals Jordi Pujol, al capdavant de la coalició Convergència i Unió, va obtenir la presidència de la Generalitat. Com que el règim polític de l'estat espanyol era una dictadura, s'havia impedit que el país pogués entrar en la Comunitat Econòmica Europea durant els anys 60 i 70. Per aquest motiu, quan va començar la democràcia, l'aproximació a Europa es va convertir en una de les coses més importants que s'havia d'aconseguir. Durant la transició es van reprendre les gestions encaminades a aconseguir la integració de l'estat espanyol a la Comunitat Europea, però no va ser fins al 1982, després de la victòria del PSOE i la consolidació de la democràcia, que es va accelerar la incorporació del país a les institucions europees. El govern de Felipe González va emprendre les últimes negociacions per entrar a la Comunitat Econòmica Europea, però el Partit Socialista, com tots els partits d'esquerres, havia votat en contra de la permanència d'Espanya a l'OTAN i un dels punts del seu programa electoral era convocar un referèndum per sortir-ne. Però el fet de ser membre de l'OTAN ajudava a integrar-se a Europa i, per tant, quan es va convocar el referèndum, el PSOE va donar suport per continuar en l'organització militar. Finalment, al gener del 1986, Espanya i Portugal van passar a ser l'11è i el 12è estats membres de la Comunitat Econòmica Europea, convertida en l'actual Unió Europea. Avui hem vist que Catalunya i Espanya han passat, en poc més de mig segle, d'una guerra civil i una postguerra a formar part d'una de les estructures polítiques més fortes i modernes del món, la Unió Europea. Pel nivell industrial i comercial i la situació geogràfica que té, Catalunya s'ha convertit en un dels eixos més dinàmics d'aquesta Unió i manté relacions econòmiques amb moltes altres regions europees, a les quals també hi podem sumar unes estretes relacions culturals. Si en pocs anys han canviat tantes coses, quin serà el futur que ens espera? Això ja ens toca decidir-ho a nosaltres. Fins aviat! L'acabament de la Guerra Civil va suposar la implantació de la dictadura del general Franco, que va durar gairebé 40 anys, del 1939 al 1975. El franquisme era un règim en el qual Franco acumulava en ell mateix tots els poders. Va actuar sempre de manera autoritària i repressiva i va castigar durament qualsevol oposició. La implantació d'aquest règim va provocar que gairebé 500.000 de persones busquessin asil polític a Europa i al continent americà. Alguns no van tornar mai més o ho van fer en arribar a la democràcia. Catalunya, com a país, va perdre la guerra. Es van suprimir les institucions d'autogovern i els partits polítics. La llengua catalana va quedar reduïda a l'àmbit familiar i es va perseguir qualsevol manifestació de catalanitat. Es van afusellar gairebé 4.000 persones, entre les quals hi havia el president de la Generalitat, Lluís Companys. Paral·lelament, va començar la resistència a l'exterior i a l'interior del país. En els primers temps van tenir molta importància els maquis. L'oposició interior al règim va prendre una gran importància a partir dels anys 60 amb les accions que van dur a terme els intel·lectuals, els universitaris, els sindicats i els partits i grups polítics que s'organitzaven en la clandestinitat. A Catalunya, a partir dels anys 60, la resistència cultural va començar a prendre un protagonisme molt notable. Es van crear revistes com Serra d'Or, Presència o Cavall Fort, i va augmentar considerablement l'edició de llibres en català. Per estimular la cançó en català va sorgir el moviment de la nova cançó, en què van destacar els 16 jutges. Durant més de 2 dècades, des de finals dels anys 50 fins a meitat dels anys 70, l'arribada continuada d'immigrants procedents de la resta de l'Estat va fer que la població de Catalunya gairebé es dupliqués. Amb la mort de Franco el 20 de novembre del 1975 i la proclamació de Joan Carles I com a rei d'Espanya 2 dies després, va començar la transició política. Durant uns mesos, tots els sectors polítics i socials demanaven insistentment la democratització del país. El nomenament d'Adolfo Suárez com a president del govern va accelerar aquest procés. Suárez va legalitzar els partits polítics que havien actuat en la clandestinitat, va aprovar la creació de partits nous i va convocar les primeres eleccions generals el 15 de juny del 1977. A Catalunya, els partits polítics i la pressió popular
van aconseguir la restauració de la Generalitat amb el retorn del president Tarradellas i l'aprovació de l'Estatut d'Autonomia. L'any 1980 es van convocar eleccions al Parlament i va sortir nomenat com a president Jordi Pujol. El 1986, Espanya es va convertir en l'11è estat de la Comunitat Econòmica Europea. Tot i que ho havia demanat moltes vegades, li havia estat vetada l'entrada a causa del règim dictatorial del general Franco.